dia, què tal? Com esteu? Aquest és el tercer vídeo que gravem per mantenir-vos actius a casa durant aquests dies els que estem sense poder sortir massa. Només desitjar-vos que ho estigueu passant el millor possible dintre d'aquestes dates complicades. Anem a començar. Avui serà una seqüència tranquil·leta, la que treballem molt al core. Si, per descomptat, com sempre us diem, si hi ha algun exercici en el que no us trobeu còmodes o hi ha una mica de dolor o simplement no us ve de gust, per descomptat, passeu-lo i passeu al següent. Anem a començar, doncs estirarem panxa amunt. Posarem els braços als costats i deixarem les cames flexionades. Es tracta de fer un petit balancí de la pelvis. Anirem cap endavant i cap endarrere, portant el sacre cap als peus i el sacre cap al cap. És un petit balancí per començar a alleugerir una mica l'esquena, mobilitzar una mica els nostres malucs després d'aquests dies que segur que esteu molta estona assentats en el sofà. Anem deixant, aneu sentint com el moviment es va transformant en algo més fluid, una mica més fàcil. Intenteu no buscar límits, com sempre, deixeu que les articulacions i tot el sistema es vagi mobilitzant, que la musculatura es vagi hidratant a través de l'augment del rec sanguini. Quan ho tingueu, podeu començar a intentar fer el mateix moviment costat-costat. Fixeu-vos que les cames no van cap als costats, sinó van cap al davant i cap al darrere, fent un petit moviment lateral, com la de la quilla d'un vaixell. O si voleu veure, les cames funcionen com els pistons d'un cotxe, entrant i sortint, o simplement busca baixar una natja i pujar l'altra, i de forma alterna vés fent. Anireu sentint que cada cop el moviment és més fàcil i es transforma en algo més agradable. Un cop hagueu sentit que el vostre cos s'ha començat a mobilitzar, l'únic que heu de fer és posar-vos de costat. El braç de sota el poseu a sota del cap, de forma que fa com una espècie de coixí, i buscareu una posició del cos en ziguesar. Assegureu-vos que podeu fer un angle de 90 graus entre el maluc en el maluc i un angle de 90 graus en el genoll. I tornem a fer el mateix exercici que estàvem fent panxa amunt, mantenint els peus junts i fregant amb la cama de dalt la cama de sota. Començareu a observar què és el que passa amb les costelles, amb les que estan a sota, i què comença a passar amb la mà que està dalt. Comenceu a observar la descàrrega de pes quan la cama de dalt va per davant de la de sota. Un cop ho tingueu, us quedareu en una posició avançada. El genoll de dalt quedarà per davant del genoll de sota. Notareu que tot el cos està tirat cap endavant. Des d'aquí, l'únic que fareu serà aixecar el genoll i baixar el genoll. Per fer això, intenteu que el vostre cos no cau cap endarrere, intenteu sentir com si pressioneu amb la mà i amb el genoll de sota, amb la cama de sota, el moviment es transforma en algo més fàcil. Però en qualsevol cas, començareu a sentir què és el que passa a la zona del gluti. Un cop ho tingueu, proveu el següent. Allargueu la cama de dalt, mantenint-la desenganxada al terra. La mà ha de continuar pressionant, la cama de sota ha de continuar pressionant. I ara proveu el següent. Gireu la cama i torneu la cama al lloc. Gireu la cama, torneu la cama al lloc. Intenteu que quan gireu la cama, no giri el peu i giri el genoll, sinó el moviment surti des del maluc. Una bona forma de començar a treballar la musculatura del maluc, sobretot si us heu passat molta estona assegudes i asseguts. Quan ho tingueu, gireu la cama, pugeu la cama, baixeu la cama i torneu a recol·locar-la. Gires, puges, baixes, recol·loques.
assegureu-vos que la mà del terra continua pressionant i la cama de sota continua pressionant per mantenir la posició i no modificar la corba de la vostra columna. Un parell més. Mantingues la posició ara i dibuixa cercles. Petits cercles, assegura't que el teu tronc, la teva cintura, no es belluga quan et bellugues des del maluc. Començaràs a sentir que això s'escalfa. Fem quatre més. Canviem el sentit del gir. Ja sabeu que l'heu de comptar, no se m'ha donat mai bé. I que continua aquí. Continua buscant aquest moviment que surti des del maluc, no des de la teva esquena. No des de la teva lumbar. I descansaràs. Haurem de repetir exactament el mateix a l'altra banda, perquè ens veiem les cares. Jo simplement canviaré les cames de costat. Tu, si vols, l'únic que has de fer és girar-te cap a l'altra banda. I des d'aquí, retorna amb el terra, el braç de sota. El braç de sota aguantant el teu cap i comença a veure les cames cap endavant i cap endarrere. Observa ara les diferències entre un anatge i l'altre. Jo, per exemple, tinc la de sota, que em pica, eh? Deixareu la cama per davant de l'altra, la mà pressionarà el terra i des d'aquí puja i baixa la cama sense anar-te cap endarrere. Assegura't que el teu cos està ben estable. No es tracta de fer moviments superamplis, es tracta de mobilitzar el teu maluc i no la teva lumbar. Començaràs a sentir que aquest és un moviment que, tot i que sembla simple, costa. Recordeu la mà pressionant, la cama de sota pressionant. Quan ho tingueu, allargues la cama, gires el peu, puges la cama, baixes la cama, recol·loques. Gires, puges, baixes, recol·loques. Cadascú té un límit i cada maluc és diferent. O sigui que intenta centrar-te en buscar la rotació i aixecar sense bellugar la teva columna. Fem un parell més. Notareu que aquest glúti s'escalfa una mica més abans que l'altre perquè ja ha estat treballant quan la cama de sota pressionaves. Des d'aquí, cercles. Vinga, som-hi. Es tracta de mantenir l'estabilitat a través de la mà i de la cama de sota. El moviment està en el maluc. Recordeu, els malucs estan aquí, o l'articulació del maluc està aquí. Com anava jo de comptar? Faig fatal, no? Canvies l'altre sentit. No aguantes. Si tot va bé, començareu a sentir la cuissó en el teu glúti. Sabeu, el glúti és un gran protector de la teva esquena. Fem l'última. I ens estirem panxa amunt. I observa què tal és el recolzament ara. Notareu com la lumbar s'ha relaxat una miqueta en el moment que els malucs han començat a entrar en moviment. Molt bé, anem a posar les mans en l'occipital. Us proposo que creueu els dits de les mans i poseu la mà just darrere el cap. A l'occipital és aquest os aquí, a mi se'm veu molt bé. Sí? Ho col·locareu aquí. Els colzes no estaran ni molt oberts ni molt tancats, sinó estaran en una posició neutra. El següent que farem és empènyer amb els colzes cap al teu darrere
i el teu anal, començareu a sentir que la vostra esquena es comença a activar. Cada cop que feu això, traieu l'aire. Cada cop que recolzeu els vostres omoplats, la vostra esquena ve al terra, agafeu aire. Traieu aire. Agafeu aire. Un cop això ho tingueu, començareu a sentir que si tireu amb els colzes realment cap endarrere a dalt, el vostre cap es vol començar a desenganxar del terra. I torneu a baixar. I inspireu. Exhales, colzes cap endarrere i a dalt, tiren del teu cap i comença a aixecar-te. I baixes. Assegura't que la teva lumbar no pressiona excessivament contra la màrfega i que són les costelles, just al darrere del teu cos, les que et fan aixecar. Sí? Un cop ho tinguis, començaràs a sentir com s'activa l'esquena i com s'activa l'abdominal. Per buscar una mica més de flexió, les mans van a buscar darrere dels teus genolls, tires els braços, però assegura't que continues empenyent amb les costelles. Desenganxes, tornes i baixes. Anem a posar la respiració una mica més clarament en el moviment. Agafa aire quan estàs a baix, exhala quan puges. Agafa't amb les mans dels genolls, inspires, tires, exhala una mica més. Baixes, inspira. Vale, més. Anem a dalt. Allargues les mans. Tires. Busca una mica més de flexió. Torna a baixar. A la següent. Aniràs a dalt. T'agafaràs amb les mans darrere dels genolls. I ara, quan tiris, deixa que el genoll s'aixequi. Des d'aquí, empenyaràs amb els peus cap al teu davant i al terra. Els braços s'allargaran. Ara tira amb els braços cap a tu i a prop als genolls. Continua mantenint el teu cos aixecat. Continua mantenint la pressió de les costelles. Empeny amb les cames cap endavant i a baix. S'haurà allargant els braços i torna a recollir. En la següent, busca un moviment una mica més ampli. Empenys, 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 fins que el teu cos comenci a aixecar-se. Per anar cap endarrere, pinja't, braços, esquena rodoneta i deixa que el teu cos vagi cap endarrere. Empenya amb els peus cap endavant, els braços s'allargaran fins que els braços no estiguin llargs. No facis força per aixecar-te. Ara tira de les teves cames i t'aixeques. Torna a baixar. A la següent, t'aixecaràs i allargaràs les cames. Allargaràs el teu tronc, allargaràs la teva columna i faràs exactament el mateix moviment sense les cames. Inspira quan estiguis a baix. Braços, cames, tira de les teves, de les teus braços cap endavant i allarga la teva columna. Per baixar, articula la columna, exhala i inspira. Si veus que això no surt, no et preocupis, continua amb l'exercici anterior agafant-te dels genolls. Fixa't que no estic xafant la columna, sinó que estic baixant amb la columna flexionada però descomprimida. Per això utilitza una mica més els malucs. Quan pugis, intenta tirar el cul cap endarrere. I ara m'empenya el cul cap al teu davant, cap als teus peus. Última. I quan estiguis assentat, ens donem la volta. Col·locarem els colzes a sota de les espatlles, els genolls una mica allunyats del teu cos i les mans en el terra. D'aquesta forma podràs començar a bellugar una mica els teus omoplats, separant omoplats i ajuntant omoplats.
El que m'agradaria ara és que et quedessis en un punt en què sentissis que els omoplats s'han separat una mica, no estàs al màxim, però notes que estàs pressionant amb els teus avantbraços i amb les teves mans. Fixa't ara, bascularàs el sacre, igual que hem fet al començament, cap al sostre i cap als teus genolls. Continua mantenint els omoplats una miqueta separats i continua basculant el sacre. Un cop hagis basculat el sacre, fixa't, intenta mantenir el teu sacre cap als teus genolls, no al màxim, però sí de forma que la teva lumbar quedi en una posició còmoda. I quan això ho tinguis, sense bellugar res del teu tronc, és a dir, omoplats separats, el sacre dirigit cap als genolls, fes els talons cap endarrere. Ja tens una planxa. Aguantes 10 segons. Segueix empenyent amb els braços. Segueix dirigint el sacre. Notaràs com s'activa l'abdominal. I un cop estiguis aquí i hagis aguantat 10 segons, prova el següent. Si això és massa, no cal que ho facis, descansa. Si no, intenta bellugar les teves cames d'aquesta forma, com quan camines o quan corres, sense bellugar el teu tronc. Fas 8, 7, 6, 5, la nina, 4, 3, la nina també fa pilates, 2, 1, i descanses. T'estiraràs panxa avall, posaràs les mans al costat del teu pit. Anem a compensar tots els moviments de flexió que hem fet amb una mica d'extensió. Fixa't, l'únic que has de fer és rodar les clavícules cap al terra i cap al sostre. La mirada estarà cap al terra. Quan facis això, notaràs que les teves mans comencen a pressionar el terra. Quan rodes les clavícules cap al sostre, les mans pressionaran cap a baix i cap al teu cap. I els colzes baixaran cap al terra. Quan això ho tinguis i ho notis, mantingues la connexió a les clavícules i comença a aixecar una mica el teu tronc. Per poder aixecar el teu tronc, has de pressionar amb les mans, has de connectar entre omoplats i has d'apretar molt, molt el cul per no anar-te a les lumbars. I torna a baixar. Rodes clavícules, pressiona amb les mans cap a baix i cap al teu cap, colzes cap al terra, gluti superfort. Fem 4 més. Si vols una mica d'indicació sobre respiració, exhala quan puges, inspira quan baixes. Això t'ajudarà a activar una mica l'abdominal i a protegir també la teva lumbar. Fem l'última. I tires el cul cap endarrere. Instal·laràs una respiració còmoda en el teu tronc. Buscaràs que les lumbars es relaxin una mica. Carregaràs el pes sobre les tilles i ja ho tindràs. Hauràs treballat els teus malucs i el teu core avui. Bona feina. Ens veiem a la propera sessió i que aquests dies de confinament es portin el millor possible amb aquestes seqüències d'exercicis que us proposem.